Bueno, pues venim a presentar que eixen les subvencions d'igualtat, com cada any, però este any la novetat és que n'hi hauran dos opcions, dos modalitats. En la primera hem destinat 5.000 euros per a projectes que siguen compartits entre diverses associacions. Considerem que és important que les associacions vulguin i sàpiguen treballar conjuntament. I per l'altra destinem 20.000 euros a projectes en general, doncs, a finalitats concretes sobre participació de les dones en contextos desafavorits o problemes de salut o sensibilització per la prevenció de violència de gènere. En total, les dues modalitats seran 25.000 euros, que serà el que destinarem este any a projectes que defensen la igualtat d'oportunitats entre homes i dones.